una llengua pròpia, encara siguin murmurats, menyspreats, excomunicats i anatematitzats. Per tant, tenim l'opinió d'un historiador que ens diu que hi ha una anatematització, excomunicació, menyspreu i persecució dels que escriuen en llengua catalana. No tenim les lleis, així com amb la censura, les lleis de censura, de control ideològic, sí que les tenim. No he sabut trobar, també és cert que jo no mirava, fa 20 anys que miro, però sempre mirava a nivell històric, perquè el que m'interessava és explicar una censura des de la perspectiva del control ideològic en els llibres d'història. Mai, jo també he estat format en aquesta tradició de la decadència, mai se m'hagués acudit pensar que era una decadència induïda. Millor dit, no hi havia decadència, sinó hi havia camuflància. Aleshores, aquest senyor ja ens ho ha estat dient, ens persegueixen, ens menyspreen, ens excomuniquen, ens anatematitzen, però jo escric en català i si passa alguna cosa ja en parlaré. La seva obra s'ha conservat tota editada en castellà. L'Onofre Manescal edita un sermó el 1603 i diu que no vol que s'imprimeixi en castellà, del qual parer eren alguns, entenem que el llenguatge castellà havia de ser més comú i més apassible. S'edita en català, però tota la resta de sermons ja són en castellà editats. Lluís Pons d'Icart, el pròleg a l'edició castellana del llibre de les Grandeses de Tarragona de 1572, ens diu: aquest llibre havia jo composat discret i savi lector en llengua catalana, però coneixent el greuge que feia aquesta ciutat, que per sola Catalunya el meu llibre fos fet, o sigui que fer un llibre en català per Catalunya ja era un greuge, oi? Per tant, aquí hem de llegir entre línies i dir que a algú li inculca que això és un greuge, i ell ho reflecteix. M'ha semblat traduir-lo al castellà, encara que jo hi estigui poc versat, no perquè tingui jo per millor aquesta llengua que la catalana ni que d'altres, sinó que, com sigui jo natural de l'invictíssim rei Felip nostre senyor, és més usada en tots els regnes. Per tant, està fent un canvi de llengua per raons polítiques, d'alguna manera ens ho està dient, dimanades directament de la cort reial. I sobretot, diu, perquè no es vol posar a perill de ser reprès i malnotat. O sigui que escriure en català era un perill. Insisteix el lector que el perdoni per escriure en llengua aliena, puix ni jo podia servir-te d'altra manera ni pagar l'obligació que tinc i dec a la meva pàtria, per la qual, segons Ciceró, no s'ha de temer cap perill. Per tal, com que Ciceró diu que per l'amor a la teva pàtria no has de córrer perill, si a mi em diuen que ho he de traduir, ho tradueixo i sa i estal. Quins eren aquests perills? En tenim alguna dada. Josep Esteve, el 1595, mentre era bisbe d'Oriola, va escriure que cuando los pueblos están sujetos al mismo imperio, los vasallos tienen la obligación de aprender la lengua de su dueño. Bé, això és el que els altres ens estan dient d'una manera més suau, més indirecta, i perquè volen editar els seus llibres. Hi va haver autors que no van voler que s'imprimissin els seus llibres, s'hi van negar rotundament. Aquests llibres han estat publicats al segle XVIII o XIX i alguns al segle XX i amb la versió ja polida per la censura, però s'hi van oposar. Un d'ells és el pare Bartomeu Casas o les Cases. Francesc Tarafa havia publicat el 1552 el llibre dels pobles, rius i muntanyes d'Espanya. Diu que es va traduir en llatí, però del text català no se'n sap res, ens diu l'Alexandre Armengol i de Pereira. D'aquest text es va traduir en llatí, però l'original català no sabem què se n'ha fet. Un altre cas molt interessant és el de Martí de Viciana, que la dedicatòria de les alabanzas de la llengua hebrea, griega, castellana i valenciana, editat el 1574, demana al Senat valencià que el perdoni per haver passat aquesta obra del valencià al castellà, que per la mateixa causa hagi de passar la Crònica de València, el llibre de la noblesa, armes i blasons i el llibre de la recreació dels dies calorosos de juliol, que després d'haver-los compilat, en la traducció de tots ells tingui altre tant treball solament per fer-los comunicables a moltes altres províncies, per bé que l'havia escrita en català, perquè tots els que parlen castellà tornin a la seva llengua natural, que de la teta mamaren i no la deixin per cap altre del món, puix és en la seva propietat, a moltes accedeix. Com diu Fuster, Martí de Veciana redactà els originals en català i hagué de traduir-los per publicar-los.
Finalment, també sabem que el braç popular de les Corts denuncia a Monzó el 1585 els greuges que els frares de la terra són sotmesos, entre els quals hi ha la combinació de parlar en cristiano, una cosa que molts de nosaltres també hem sentit molt recentment. Sembla que això de parlar en cristiano és del segle XVI. Marc Antoni Ortí, secretari del Consistori de València, es queixava el 1640 de la molta abundància que hi ha de subjectes que els pareix que tota la seva autoritat consisteix en parlar castellà. Per tant, l'autoritat consistia a parlar en castellà, per tant, a fer que es parlés en castellà, que s'edités en castellà. El mateix passa a Amèrica. Amèrica, tot i així, van ser més reticents. Aquestes mateixes reals ordres passen a Amèrica, en els caputxins i els franciscans d'Amèrica, obligant-los a fer la catequesi en castellà, obligant-los a fer la doctrina en castellà, a publicar els llibres en castellà, a fer els sermons en castellà, i curiosament a Amèrica, no sé per què, ho fan en llengua indígena. Finalment, i això ara us ho poso a la vostra consideració perquè potser algú li soni, també no és un autor que tinguem molta devoció, però diu una citació també d'un autor que vull fer-ho així en devinalla, a veure que si ho penseu una mica. Diu que tot i que posaren silenci a les llengües, no pogueren posar a les plomes, les quals, amb més llibertat que les llengües, solen donar a entendre qui ho vol allò que està enclòs a l'ànima. O sigui, ens diu, han prohibit les llengües, però no han prohibit les plomes. Per tant, puc escriure en una altra llengua i dir el que realment vull. Algú s'aventura a dir de qui pot ser això? No? Miguel de Cervantes Saavedra. O sigui que en Cervantes diu, m'han prohibit la llengua, però no m'han prohibit que escrigui. Per tant, escriuré en una altra llengua i diré el que vulgui. Ara bé, diré el que vulgui d'una manera filtrada. Segons Diego Romero Lucas, en parlar de les edicions en català del segle XVI, diu, és molt destacable el fet que han desaparegut quasi totalment les obres literàries impreses en aquesta llengua catalana, a excepció d'algun certamen poètic a honor de la Mare de Déu i d'algun sant, que és realment el que volíem que es convertís la nostra literatura. A més, ni tan sols es reimprimeixen les grans obres d'autors valencians de finals del XV i principis del XVI, que tan presents van estar en els orígens de l'impremta valenciana, com Ruiz de Corella, Isabel de Villena, Jaume Roig o Tirant lo Blanc, que en tot el segle XVI ja només s'imprimirà en castellà. No deixa de ser curiós, una altra cosa que us deia, que en un poble, en un país, com una nació com el nostre, en què quasi el 99% de la població parlava en català, en què a Roma, en aquell moment, en el tombant de segle XV al XVI, hi ha un papa català, tota la cúria en català, tenim la correspondència que ha publicat el pare Batllori, tot en català, la cúria catalana, la cancelleria, les corts són en català, el llenguatge de la noblesa, i a més d'això hi ha els estudis d'un senyor que es diu Penya sobre què llegia les classes altes de Barcelona, què llegien els notaris i els juristes, i sobre centenars d'observacions fetes a través dels inventaris post-mortem, fa uns percentatges que diu llengua més llegida, el llatí, segona llengua, l'italià, tercera llengua, el català, quarta llengua, el francès, i com un reducte, i diu, em sembla que és el 3%, és el castellà. O sigui que ni Déu llegia en castellà la primera meitat del XVI. Tothom parlava en català, el català era llengua de cort, el català era llengua dels papes, el català era llengua dels reis, el català era la llengua dels prínceps, el català era la llengua de la cancelleria, però ningú escriu en català. És sospitós, no? Com a mínim. Després ja hem vist, aquí intento explicar amb què fonamento les sospites. Entrem ja de ple en el tema d'en Cervantes. Bé, Gregori Maià escriu el 1737, però sense això semblava una mica com forçat. M'he estès una mica i porto mitjoreta, no? Porto mitjoreta. Gregori Maians és el primer biògraf de Miquel de Cervantes. També no deixa de ser curiós que el primer gran biògraf de Cervantes sigui un català.
És